després d'un futur que pintava negre com la seva samarreta d'ahir. Lleida va poder debutar la nova Creu Alta contra un Sabadell que venia de fer una bona pretemporada. El partit, però, no es va activar fins a aquesta caiguda de Raúl Rodríguez a l'àrea lleidatana en el minut 21. El valencià Barberà Fuentes va indicar penal, però Juvenal el va fallar. Primer xut a la fusta i rebot a la graderia. No seria l'única acció, però, que acabarien lamentant els arlequinats. Puigdollers també va tenir el gol a 1 metre en aquesta acció embolicada en el minut 36. El Lleida es podia considerar afortunat i saber-se en possessió del factor fortuna el va ajudar a donar més feina a David de Navas. Gran xut d'Àlex Colorado, millor resposta del madrileny. El Sabadell, però, va tornar a fer-se amb el control del partit gràcies a dos fets. Primer, l'expulsió per doble amonestació del defensa visitant Paco Vázquez. I segon, l'entrada del japonès Hiroshi, cedit pel Girona. En el minut 76, el davanter nipó va reclamar penal sense èxit en aquesta acció de Gerson Bosch. Si és penal, no l'ha pitat. Si no ho era, ho ha fet bé. 0-0, pitat 0-0, hem aconseguit un punt i s'ha de mirar endavant. Ara no es pot parlar de si en hagués fallat, o si hagués xutat jo, o si hagués xutat un altre, o si hagués pitat penal. Més enllà del valor numèric del punt, doncs aquests valors que ha posat l'equip al camp crec que potser és el que té més importància. Però entre la manca de decisió de l'àrbitre i de punteria dels dos equips van fer la resta. Empat final amb un millor sabor per al Lleida que per al Sabadell.